Bé, en aquest vídeo tutorial explicarem com podem realitzar un videochat. A la part dreta de la pantalla del curs tenim la part de videochat i entrarem a l'icona de l'esquerra on pot Cam Profile. Remet a l'aplicació Cam i el que farem serà identificar-nos com a usuari. Aquí tenim possibilitats. O bé crear un propi, que el faríem amb SyncApp, o bé identificar-nos com a usuaris. Com que ja tenim els usuaris creats específicament, no utilitzem un d'aquests. És cuia1@manresa.net. El password és curscuia1 i entrarem al meu login. Hem creat quatre perfils d'usuari: curscuia1, curscuia2, curscuia3 i el 4. Però recomanem que cadascú es creï un de. Bé, una vegada dintre hi ha el perfil d'usuari, anirem a la chat room, la cinquena opció d'aquesta barra que hi ha amb botons grisos. Bé, a l'esquerra ens apareix el llistat de canals de xat que altra gent, n'hi poden haver de privats i de públics. En principi, per fer-ho més senzill, farem públic, i si ens trobem mai, doncs ja el tancarem. El llistat, que no està per ordre alfabètic, això cal tenir-ho present, tenim un cuia, i això vol dir que algú del nostre grup ha creat aquest canal. Entraríem i ens apareixen les diferents finestres de les persones connectades. En el cas que abans i no estigui creada la nostra, doncs la crearem nosaltres. Bé, aquí ens adverteixen que no podem fer un mal ús de l'entorn amb temes de pornografia, etc. Com que és un ús educatiu, diem endavant, i pràcticament ens apareix ja la xat en la que ja hi ha una persona connectada. En aquest cas és el Ramon Barlam. Aquí està, que és una habitació que ara està fosc, i tot això són lliures, i nosaltres ens afegim aquest segon, clicant senzillament confirmem i efectivament aquí està a punt per fer el nostre xat. Hi ha l'espai de sota en el qual podem parlar i escriure. Cal dir també que no és necessari tenir videocàmera per participar en aquest xat. Qui la tingui perfecta i qui no la tingui doncs pot veure amb la gent que tenim càmera i a més continuar participant del xat. Amb un xat normal es pot canviar la lletra, etc. Bé, doncs això és tot.